Lectures per a l'aula amb les germanes Roig. Isabel vol ser escriptora. Un llibre de Rosa Roig amb il·lustracions de Manola Roig, editat per Edicions 96. Isabel de Villena, emparentada amb les cases reials d'Aragó i de Castella, fou abadesa del monestir de la Santíssima Trinitat de València. Amb el seu Vita Christi, una de les mostres més belles de la literatura religiosa del segle XV, Sor Isabel està considerada la millor escriptora de l'àmbit hispànic medieval. El llibre es va publicar a València l'any 1497 i es va reimprimir 2 vegades més en l'època. Defensa el protagonisme de les dones en la vida de Jesús. Amb 15 anys em vaig convertir en Sor Isabel de Villena en el convent de la Trinitat que la reina Maria acabava de fundar. Em vaig tallar la llarguíssima cabellera rossa per poder ser novícia amb 17 monges clarisses que venien de Gandia. Va ser la meua voluntat viure entre germanes i dedicar-me a l'estudi, l'escriptura i l'oració, però sobretot a la construcció i ampliació del monestir de la Trinitat, al qual vaig dedicar tota la meua fortuna i el meu esforç. Ara estic orgullosa en veure que va ser declarat monument artístic el 1983, però trista perquè ningú no en recorda l'esplendor i perquè la magnífica biblioteca ha desaparegut. Bona lectura!